tercera divisió, l'Eivissa es col·loca líder provisional de la categoria després de guanyar el Felanitx 0-1 en el partit destacat de la jornada. Un duel que no s'ha volgut perdre el propietari del club eivissenc, Amadeo Salvo. L'equip pitius ha tingut les ocasions més clares del primer temps, però no ha estat encertat de cara a porteria. El partit l'ha decidit Sergio Cirio en el minut 79 amb aquesta rematada que veus. El Felanitx ha pogut empatar en el 92, però el porter Jesús ha evitat el gol amb aquesta gran estirada. Ha estat un partit per moment trebat, no massa guapo per l'espectador. És una llàstima que mos hagi tot ja perdre, perquè crec que hem merescut, per lo menos, mínimament un punt pel partit que hem fet. És un partit molt competitiu per los dos equipos, i la verdad es que, bueno, yo creo que al final hemos tenido lo que nos ha faltado la primera parte de todas las oportunidades que hemos tenido, pues en la segunda teniendo un poco menos, pues hemos tenido más efectividad, que al final es de lo que se trata. Amb la derrota del Felanitx i la victòria del Poblense contra el Constància per 4-2, els homes d'Òscar Troia se situen tercers a la taula. Aitor Fons ha obert la llau en el minut 20, però tot seguit, Xutxeco ha empatat el partit. Paco Plata ha tornat a posar per davant els poblers amb aquest xut. Els primers minuts del segon temps, Sarmiento ha marcat el 3-1. Xutxeco, de penal, ha retallat distàncies i Joan Oller ha donat la victòria als poblers, al Poblense, amb el 4-2 definitiu.